Amics i amigues, el vi negre del mes d'abril, un Montsant del poble de Marçà, un dels pobles importants de la zona, just a sota de Falset. Per tant, Montsant significa garnatxa carinyena, més o menys un 40% cadascuna, i una mica d'un 10% de Cabernet Sauvignon, un petit 10% de Syrah. Per tant, garnatxa carinyena, una miqueta de Cabernet i Syrah. I criança. El celler es diu Dos Terres, és un celler que va arrencar el 2013, que creen el celler actual el 2019, que tenen vinyes una mica per diferents localitzacions del Montsant. Aquest vi està fet amb raïm de diferents parcel·les, ho marca aquí els diferents tipus de terra, té mica la informació. Té 24 mesos en bota, per tant seria molt, però és veritat que és bota usada i per tant no és una bota que tampoc sigui molt present. Què hi trobem? Tenim sensació afruitada, una fruitositat, no diria fresca, però bueno, una certa agilitat, amb una mica de taní final, evidentment la criança li aporta aquest punt de sequedat de taní, però no és agressiu, d'acord? És amable. Per tant, és un vi, anem a dir, de criança, però tampoc de cos. Recomanació de consum, us diria uns 16-17 graus, per tant, refrescar una miqueta, sobretot aquestes dates que venen ara, que començarà a venir la calor. I tipus de menjar, doncs jo el veig molt versàtil. Podríem anar des d'un arròs de mar i muntanya, alguna barbacoa d'estiu, de bon temps. Per allà. No és un vi per fer una copa, no és un vi per aquests moments potser de picoteo, sinó una mica més d'intensitat, però bueno, un vi fàcil de veure, pensem i per tant esperem que us agradi. I res més, és l'anyada 2022, que no us ho he dit, és l'anyada actual i, com sempre, que ho gaudiu.